Tot indica que el nou Ajuntament de Carlet estarà finalitzat a finals d'este any, principis de 2012. Entre desembre i gener es preveu posar punt i final a aquestes obres que arrencaren l'any 2005 com a conseqüència de l'estat de l'antic Ajuntament, que es va haver de demolir. La vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Paula Sánchez de León, ha visitat la quarta i última fase de les obres de l'Ajuntament, finançada a través dels diners del Pla Confiança. El nou Ajuntament, amb un cost de més de 3 milions d'euros, és una realitat gràcies a diferents subvencions i plans. Diners arribats des de la Diputació i la Generalitat, ha volgut remarcar l'alcaldessa de Carlet, Maria Ángeles Crespo, qui a la vegada ha aprofitat per a defensar el paper de les diputacions. L'hem dividit en 4 fases. Es començarà amb la primera fase en el 2005, on la Diputació Provincial de València va invertir 120.700 euros. La segona fase es començarà en el 2006, on dins del Pla Millora, la Conselleria d'Infraestructures, de 480.000, que era la fase que anàvem a construir, ens va subvencionar, es va aportar 450.000, o sigui, de 480.000, 450.000. I en la tercera fase torna a intervindre la Diputació dels plans provincials i de 260.000 euros de la Diputació rebem 201.000 euros. I així vull fer i tirar una llança en favor de les diputacions i en concret de la Diputació Provincial de València, que el president està portant-la en tan bona mà. L'última fase s'està executant amb un pressupost de més de 2.600.000 euros. L'acabament per dins de totes les instal·lacions, fontaneria, tancament, madera, fusta, vidre, tot el necessari per acabar l'enllumenament, la climatització, i part del Pla Confiança es va invertir també en la zona polideportiva, que està finalitzat i està en ús fa diversos mesos. Precisament a la capacitat de gestió de l'alcaldessa de Carlet ha volgut fer referència la vicepresidenta. Un projecte d'este cost i dimensions no és possible sense una constància. Un proyecto como este, un edificio como este, sobre todo un proyecto político para su ciudad, que es lo que siempre ha hecho María Ángeles, sin esa capacidad política, que yo digo es primero tener un deseo, saber lo que se quiere para el pueblo, después proyectarlo y después tener capacidad de gestión para llevarlo a cabo, pues buscando la financiación allá donde esté, no buscando solamente o no cerrándose en una única vía, sino buscando las alternativas. Todo eso que ella ha contado tan fácilmente, os puedo decir que es mucha visita, mucho despacho, muchos sinsabores, muchas puertas que se cierran, però al final, con constància, otras que se abren. La vicepresidenta de la Generalitat Valenciana ha afegit que va ser costós treure endavant el Pla Confiança, però que avui sent satisfacció en veure aconseguits projectes tan importants com estos. Pel que fa a la Ribera Alta, ha recordat que a la comarca li corresponen 300 projectes que traduïts en euros suposen més de 47 milions. Pel que fa a la Comunitat Valenciana, ha assegurat que el 90% de les obres ja estan adjudicades i d'este 90%, uns 50 ja estan inaugurades. Tuve la suerte de estar también como consellera en el anterior gobierno, entonces vine a hacer el proyecto, lo estoy viendo desarrollar y culminar, y bueno, pues son esas cosas que son las que en política, a pesar de todas las dificultades, pues te producen satisfacción. En todo ese abanico de infraestructuras que se empezaron a desplegar en la comunidad, de la cual os tengo que decir que ya hay un 90% adjudicado de los 1.020 millones, ya un 90% de las obras están adjudicadas y de esas adjudicadas un 50% ya terminadas e inauguradas. Han estat molts els alcaldes i alcaldesses de la Ribera Alta els que han volgut acompanyar a la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana en la seva visita a Carlet, entre ells l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidàs.